La primera hora amb Quim Morales, a RAC 105. Passen 4 minuts de 2:15 del matí. Diuen que no hi ha millor manera de conèixer una persona que veient com és la casa on viu. Així doncs, cada matí a la primera hora ens fem com de la família d'alguna celebritat gràcies a l'espai Ramoneda d'Estar per Casa. Avui anem a la casa d'Ed Sheeran. Això és el timbre, Quan truques? Vinga, va, que arriba la tornada. Va, que arriba. No arriba mai. No arriba, tu. Bueno, escolta'm, l'Ed Sheeran, el pèl roig més famós després del Teo. Ja us ho dic ara, Bé, aquest noi està in love amb la Shape of You i també molt in love de comprar propietats com un loco. Què dius ara? Perquè aquest noi actualment té 22 cases. Uau! Això, l'IBI, és que no deu saber quants zeros porta l'IBI. Però si no tens ni temps per viure-hi, amb 22 cases. No. Ell i senyora viuen entre Londres, on hi tenen una mansió molt gran, amb les dues cases del costat buides. Es veu que després de la primera nit allà, fent la festa d'inauguració, van anar els veïns i li van dir: disculpi, senyor Sheeran, que podríem baixar la música. I va dir: no, podem comprar-los la casa. Veus, ja hi som. Què et sembla? No us queixeu, si sou veïns d'una estrella, no aneu a dir-li res que us comprarà la casa. No, però és que ell és tan bona persona que ho va fer per no molestar els veïns. Clar. Fins i tot els hauria buscar una casa nova als seus veïns. I l'altre lloc on també viu Ed Sheeran i família és Dennington, un poble al costat del seu poble de tota la vida, que és Framingland, un poble que està més o menys a 2 hores de Londres, d'acord? Què passa? Doncs que el tio ha començat a comprar cases, i més cases, i més cases, fins que s'ha comprat tot el poble. Què dius? De fet, els veïns ara coneixen aquell lloc com Sheeranville, perquè, literalment, tot és d'ell. Hosti, noi, de veritat, Aquest és dels que supera molt de llarg algunes històries que ens has explicat aquí a Ramoneda d'Estar per Casa, Clar, Un tio que s'ha comprat un poble casa per casa. Clar, és que hem dit, no, aquell que té una illa. Què una illa, home? Què una illa? Un poble, home. Que també és veritat que quan ets a un poble i llogues una casa o agafes una casa, sempre t'agrada més la del costat. I això és el que li deu haver anat passant amb ell. Hosti, que m'agradava més aquesta, me la compro. A veure, tu, Quim, si et compressis un poble, què és el primer que faries? La primera casa que hi faries? A la primera casa que hi faria? Sí. Una piscina, potser? Doncs no, el primer que va fer Sheeran va ser el bar. Ben I va obrir un bar a Lancaster, en un nom el cognom de la seva senyora. Aleshores, clar, ell no té habitacions, té cases. Una casa és la casa dels convidats, l'altra és un estudi de so, l'altra és un garatge. No? La casa del bar. Exacte, la casa del bar. ¿Cuándo abriste el bar? Mira, fa 4 dies, com qui diu. El millor va ser quan de cop i volta Sheeran va descobrir què vol dir ser alcalde del teu propi poble. Esclar, perquè si et compres el poble has de ser alcalde, també, no? Clar, i a més, no cal posar les coses a votació. No. No? Doncs ell fa el que li dóna la gana i un dia va dir: escolta, i si construeixo un túnel entre el bar i casa meva, un túnel subterrani? Oh. I, doncs no t'ho va fer. I a veure, té sentit perquè a Anglaterra plou molt i és emprenyador, la veritat. Va dir, i si construeixo un camp de futbol? I si em construeixo un cinema subterrani? I clar, ve sumant fins que el tio s'ha fet un llac artificial enmig d'un camp, s'ha posat una barbacoa gegantina on hi pots fregir un diplodocus. A dins del llac, això? A prop. A prop del llac. Realment no para. Molt bé. I ja per acabar, tan construït té problemes amb els veïns, que són uns senyors del poble del costat, clar. Ves que no l'acabi comprant al poble del costat. Clar, perquè li han dit, para ja de construir coses que m'estàs construint al pati de casa, home. En fi, que ja ho veieu, ser alcalde del teu propi poble és molt perillós perquè al final acabes fent promocions allà on no toca. Doncs escolta'm, si necessiteu assessorament en aquesta matèria, l'Ed Sheeran seria la persona dient. I avui hem descobert com viu i la seva casa, o les seves 22 cases, a Ramoneda d'Estar per Casa. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales.